Comencem per un dels plans que ens agrada. 30 i 31 de maig i l'1 de juny, a Caçà de la Selva, torna la Fira del Tap i el Suro. S'ajunten també un munt de tastos de vins, de concerts, activitats familiars, paradetes d'artesania i bé, moltes altres activitats també. El festival Espurnes. Ens en anem cap a Llagostera, que és el 10 de maig. El Parc de l'Estació de Llagostera serà el lloc on trobarem més de 10 hores de música en directe amb entrada gratuïta i comptarà amb les actuacions de Mama Duixa. També tindrem a Mr. Colimbo, a Izaro i uns quants artistes més. Sí, amb vins, gastronomia i música no en fèieu prou, sortim a caminar. I és que segueix el repte dels cims. Tenim 6 vies verdes que creuen el Gironès i que ens permetran gaudir d'aquests antics recorreguts de ferrocarril que s'han reconvertit ara en camins entre la natura per poder gaudir a peu, en bicicleta, etc. Tot això que voleu consultar, que voleu saber-ne més, a xarxes socials o a la pàgina web de Turisme Gironès.